Un dels majors reptes tècnics va ser adaptar la solució estructural de la façana a la superestructura existent de l'escala d'emergència, ja que s'havia d'aconseguir un pla homogeni per poder instal·lar els mòduls fotovoltaics. Doncs l'hospital el que busca amb la renovació de les façanes és protegir-se a nivell solar, després també crear un vincle més amb la persona a través del color, o sigui, humanitzar les façanes, i alhora també en les façanes que es pugui per la seva orientació utilitzar l'energia solar. Però sí que comencem a demostrar l'interès que tenim per reduir la nostra petjada de carboni i també ajudar a que els nens, que són els usuaris de les nostres instal·lacions, coneixen el funcionament del que és una energia fotovoltaica. Aquesta escala d'emergència estava tapada per una xapa gris que a nivell de materials tampoc tenia cap tipus de vincle amb la resta de façanes. Aleshores, el nostre projecte era fer el projecte de les 3 façanes. S'ha escollit un mòdul bifacial que transparenta una mica i deixa pas a la llum, perquè al final s'ha fet una instal·lació que envoltava tota l'estructura metàl·lica d'una escala d'emergència i interessava el pas de la llum natural per no haver de dependre d'il·luminàries o de llum artificial i poder circular per l'interior de l'escala d'emergència amb la instal·lació ya de las placas montadas. En esta estructura de inserción, donde evitamos las pinzas intermedias y finales, vemos cómo los módulos, pues no hay separación entre ellos, y al ser módulos negros, con el perfil de inserción también negro, hace que la fachada pues, quede la verdad bonita. Jo crec que en aquest projecte el que hem tret molt profit és d'una coberta que actualment no tenia cap tipus d'ús, era una coberta buida. Se li ha donat un ús i un ús per persones, no un ús com sempre se li dona d'espai residual o espai d'instal·lacions. A través de la pèrgola estem aprofitant tota la llum que rep aquesta coberta, que és molta llum solar, i alhora a sota, amb l'ombra que ens crea, ens aprofitem d'un espai i li estem donant importància als espais de les cobertes que actualment no s'acaben d'utilitzar. En este caso hemos optado por unos módulos de 420 vatios transparentes para la fachada y que también hemos utilizado en la pérgola, con unos equipos de Huawei que lo que ayudará al resto de instalaciones que ya había existentes en el hospital, que hay una integración total y que la gente pueda ver que realmente hay un gasto energético que se puede compensar completamente con la instalación fotovoltaica. A nivell de control, doncs, tenim totes les produccions integrades en una única plataforma que anem visualitzant i anem controlant quines són les produccions i quin és el funcionament de cada estació o de cada centre per si té algun error o alguna averia. Bueno, els beneficis a llarg termini de la instal·lació fotovoltaica és que produeix energia neta amb un recinte hospitalari de gran consum. Aleshores aconseguim un 100% d'autoconsum d'energia neta, el que té un impacte directe econòmic a la factura elèctrica de l'hospital, que pot ser referent i es pot projectar amb altres edificis que vulguin fer camí cap a la transició energètica. Que la transición energética se pueda demostrar y se pueda ver en todo lo que es la ciudad.